Bon dia! Els amics de Xerigots m'han fet arribar aquesta caixa tan xula. La Xerigots Experience, concretament la Chef, que té una sèrie de formatges amb els quals podem fer algun tipus de recepta molt senzilla, però que ens ajudarà a passar aquests dies de confinament d'una miqueta més amena i més divertida. Començarem preparant una recepta amb aquesta burrata artesana tan espectacular. Posarem uns tomàquets secs que els hem deixat un temps amb oli per tornar-los a hidratar i que tinguin més sabor. Tot això posarem sobre un llit de fulles fresques d'espinacs, una miqueta de maldon i una miqueta d'alfàbrega i un rajolinet d'oli d'oliva. Veureu que com entrant, espectacular. Senzill, fresc, molt bé per començar. Després farem ja un plat una miqueta més contundent, amb aquest camembert per fer el forn. Saltejarem unes quantes gírgoles i els donem un toc d'aroma amb un vi generós. I amb aquestes gírgoles farcirem el camembert, posem un toc d'oli de tòfona i tot això al forn, que quedi ben cuit, ben desfet, i veureu que és espectacular. I acabarem amb un tomino boscaiolo, que d'una manera molt simple veureu que li posarem unes làmines de bacon fumat i li donarem un toc de planxa perquè quedi ben cruixentet el bacon i el tomino ben fos per dintre. Veureu que és espectacular i amb això quedareu com un reis. Vinga, comencem. Comencem per la primera recepta. Agafem els fulls d'espinacs per fer així una base més colorida, li donarem més frescor al plat. I agafarem aquesta burrata tan xula. I l'anirem així ja porcionant. Veure que quan la tallem, ens surt tota la crema de dintre, hem de mirar de no perdre-la. I que així, així d'aquesta manera, veureu quina xulada, eh? És que aquesta burrata és boníssima perquè els que han aconseguit és fer una làmina molt, molt fina de la mozzarella i d'aquesta manera aconseguim que sigui molt cremosa i que el que tingui és molt la crema de dintre. Vale? Tomàquets secs. Si voleu, us podeu tallar més finets. A mi, així com a estètica del plat, m'agrada més posar-los en més sencers, però si voleu els podeu tallar també a làmines finetes, d'aquesta manera. Posarem una miqueta de sal, maldon. Li requereix una miqueta perquè el tomàquet no, el tomàquet ja està potent de per si sol, però la burrata aquesta pràcticament no té sal, per tant necessita que li donem una miqueta de potència. Posarem una miqueta d'alfàbrega per sobre, sense por, veureu que el gust d'alfàbrega li queda genial en aquest plat. Si la teniu fresca encara millor, però en aquests dies, doncs la que tenia per casa és d'aquesta seca, que sempre és un recurs que tinc, perquè va superbé. Dona un toc mediterrani als plats genials. I llavors, oli d'oliva verge. Siguem generosos, és un plat que ha de quedar ben untuós i ben saborós. I aquí el tenim. Espero que us hagi agradat. Ja veureu que és superfàcil, no té cap mena de secret. I anem pel següent. Anem a preparar el camembert. El que farem serà partir-lo per la meitat. Aneu amb compte que us quedi un tall pel centre. Així, mireu. Uau, quin aspecte més guapo. I el que fem és servir-vos-a d'un recipient com aquest, tipus cocot, o algun altre recipient tancat. Si no teniu un recipient com aquest, sempre podeu embolicar-lo en paper de plata o en paper de forn. La idea és que quedi en un lloc tancat perquè l'escalfor queda dintre i fon el formatge i integra tots els ingredients. Vinga, el que fem serà ficar aquest aquí a la base. Potser aquesta cocot és un pèl petitona, però jo crec que més o menys ens en sortirem. Fiquem
aquestes gírgoles que ja les hem saltejat, veieu? I el que hem fet ha sigut foc una miqueta fort, un rajolinet d'oliva, que quedin ben douradetes, i quan ja estan al punt ja final de cocció, li hem ficat una miqueta de l'oli de tòfona. Bueno, han passat els 15 minuts. Anem a veure què ens trobem aquí. Mira, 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 mira. Si és que ja ens està avisant, ja ens està avisant que això està al punt. Vinga, cap a fora. Mira quin aspecte més guapo. A més, l'olor que té és que és... uau, fixeu-vos. És espectacular. Això ara, de lo que es tracta és... exacte, així. Xafeu una miqueta, que la pell aquesta també s'integri. Així, ben remenat. I mireu, mireu com ja apareixen de dintre els bolets. Uau. Això és fora de sèrie. L'oloreta, veureu que és impossible resistir-s'hi. Vinga, aviam si ho proveu de fer i us agrada tant com a mi. Anem per la tercera recepta? Vinga. Tomino boscaiolo. Vale. I agafarem les làmines d'aquest bacon o de la cansalada fumada, que mireu que el que hem fet és tallar-los molt, molt, molt finetes. D'aquesta manera el que aconseguirem és que quedin cruixentes i que quedi al final com una capa que no notem la sensació de mastegar carn, sinó que és com una pel·lícula ben fina. Gairebé la part del greix es fondrà. Amb el greix del formatge és algo fora de sèrie. Vale, mireu, el que fem és... fem així una capa. Fem una segona capa. Veureu que això, l'elaboració no té cap mena de secret. Fem així. Fem el següent, que quedi ben apretadet. I l'última, que d'aquesta manera, amb tres tires, cobriu el que és tot el formatge. Vale? Així. Que quedi ben cobertet. Molt bé, ara amb això ens anem cap a la planxa. La planxa ja la tenim al foc, pujarem una miqueta més. Ja l'hem calentat una miqueta. I important, no afegiu oli, perquè això ja deixarà anar tant de greix que ja és l'oli que necessita, fins i tot ens sobra. Veureu que en algun moment, si veiem que ens està fent massa oli, el que podem fer és una miqueta de paper de cuina, aixugar-lo. Però vull dir, és important que no afegiu oli. Així no ens farà massa... posem aquí, i ara del que es tracta és, sense fer-hi gaire història, deixar que ell es vagi cuinant. La idea és que la làmina de bacon quedarà ben cuita i el formatge amb l'escalfor quedarà fos. Si veieu que va molt fort, vale, baixeu una miqueta. Per què? Perquè al ser la làmina tan fina ja es caurà ràpidament, però en canvi necessitem tindre una estoneta perquè el formatge dins quedi fos. Important, no tapeu. Perquè llavors el que feu és crear com un efecte de bullit a dintre que no interessa, el bacon ha de quedar ben cruixentet. Vinga, i ara esperem una miqueta. Anem a donar-li la volta, aviam com està. Uau, mireu, mireu, mireu. Quina passada, fins i tot la textura ja ha començat a canviar. Està molt més tovet i deixarem que passi ara el mateix a la següent, a la part de baix. Bueno, això fixeu-vos ja que fins i tot comença a sortir una miqueta per sota. Mira, uau, mira que guapo. Ja el traurem. És que si poguéssiu sentir l'olor que se sent des d'aquí. Mireu, anem a tallar-lo perquè veieu l'efecte que dona. Ah, és que... uf, mireu, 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 mireu quina meravella. No em digueu que no és per tirar-s'hi de cap, eh que sí? Bé, doncs ja tindríem
aquest menú acabat, començaríem amb la burrata, després amb aquest camembert fos amb bolets, amb gírgoles, i després aquest tomino amb cansalada fumada ben fos. I amb què ho regaríem tot això? Doncs mireu, jo us recomano, per exemple, un vi com aquest. Aquest concretament és l'Orni Blanc, és un vi de la Conca de Barberà, fet per la Marta Pedra, és un chardonnay amb petites notes de parellada. Important, que és un vi molt afruitadet, el chardonnay ens dona aquest toc de fruita blanca, amb força acidesa, que això ens va molt bé per quan hem de provar plats que tenen bastanta càrrega de greix, vale? Com és sobretot en aquest cas d'aquests dos últims. I a més, és un vi amb molta fragància, ens aguanta molta estona en boca, per tant és ideal perquè aquesta sensació en boca que també ens donen aquests formatges doncs tinguin una línia paral·lela. En fi, espero que us hagi servit, que hagueu disfrutat, sobretot que ho disfruteu més quan ho feu i encara més quan ho mengeu. I això segur que ens donarà un toc d'alegria aquests dies. Que aprofiti, amics. Salut!